soc infermera d'endoscòpia digestiva de l'Hospital del Mar i tinc el màster d'anestèsia, que per això és que ens van acabar enviant a crítics quan va haver-hi el punt àlgid de pacients que necessitaven cuidadors més crítics o semicrítics. Bueno, a nivell general, que la veritat és que l'equip fa la força. O sigui que, perquè nosaltres no som infermeres de crítics i sí que és veritat que tenim coneixements que potser altres infermeres no tenen, però que, clar, t'estan posant en una unitat molt específica i molt especialitzada i en un pacient que no coneixem i amb una patologia és que és completament desconeguda i, clar, pensa que l'apoyo del recolzament dels companys ha estat, jo crec que el que ens ha fet sortir endavant. Ens van trucar un dia que vam venir a treballar en el nostre horari normal i en el nostre servei normal i per la tarda ens van trucar i ens van dir que l'endemà ens necessitarien urgent i que passàvem a torn de 12 hores i que aniríem a la UCI, clar, vulguis que no, doncs, que aniríem a quiròfan, però que eren pacients de UCI. I vulguis que no et fa molt respecte, no?, perquè tens una vida a les teves mans. No és... O sigui, sort que tens els altres companys que t'apoyen i que, més o menys, o sigui, jo arribava de fer 12 hores a casa i no parava de veure vídeos, d'estudiar punts, d'actualitzar-te amb coses que, clar, que no domines. Al principi, doncs, no hi havia pràcticament EPIs per tothom. Llavors, clar, ens protegíem de la manera que podíem, amb el que ens arribava. Llavors, havies de gastar el mínim de proteccions possibles durant les 12 hores, perquè, clar, te n'havies d'ocupar que en quedessin pel pròxim torn o sigui, per les companyes del torn de nit i que després tu, l'endemà que tornaves a treballar, en poguessis tenir. Llavors, era molt dur el fet de... Les primeres setmanes només podíem sortir una hora, que entre tot era una hora i mitja entre que et treies l'EPI i te'l tornaves a posar i això, en les 12 hores. O sigui, a aquella hora havies d'anar al lavabo, havies de menjar, havies de desconnectar i, clar, en una hora, tot. I després tornar i, doncs, un altre torn més. I, clar, això es feia duríssim, duríssim. I després la situació que et trobaves allà, que no... Primer que ja et dic, no és un servei en el que estiguem acostumades i a part que, clar, arribes i és tot molt diferent. O sigui, a mi m'agobiava molt el fet que senties moltes alarmes que t'anaven pitant perquè no n'hi havia cap ni un que estigués bé. Llavors, tu sabies els pacients que tu portaves, que eren màxim 2 pacients, però, clar, és que els 2 eren intubats, el respirador et pitava, el monitor et pitava, a totes hores et pitava algun soroll. Jo arribava a casa i m'estava dutxant i encara tenia com psicosis dels... Dic, jolín, ha passat una hora, estic aquí dutxant i encara sento les alarmes de, ui, la saturació no és bona o no m'està fent bons volums respiratoris o... Saps? I això angoixa. És el que et dic, jo crec que és el treball en equip. Que la veritat és que tant les companyes infermeres com els metges que entraven, clar, tots estàvem en una situació desconeguda i ens hem recolzat molt els uns als altres, però moltíssim. I les que en sabien més perquè estan normalment en àrea de crítics, tot i no conèixer el malalt Covid, perquè no n'havíem tingut mai de coronavirus aquí, ostres, ens han ajudat molt en totes les tècniques que sí que saben fer, o en els moments que tu estaves més angoixada perquè el pacient anava pitjor. I després també altres companyes que feien, per exemple, quan ens anàvem a casa, doncs fèiem videotrucades de molta gent de l'hospital i doctores o infermeres i feien com masterclass de coses en concret. Llavors, clar, això, el fet d'actualitzar-te, això, doncs, ostres, és un punt. I res, jo crec que el positiu, el més positiu és això, és que si fem pinya, ostres, ho superem tot. Ja no és els coneixements que tinguis o no, a part, si no, les ganes i saps? De la manera la predisposició que tens. I jo crec que amb infermeria s'ha notat molt que hem estat allà per tot, per tot el que fes falta. La veritat és que s'agraïa moltíssim perquè és
trist estar malalt i encara és més trist estar malalt sol. I a sobre és que està crític pensant que et pots morir en qualsevol moment. I que no et pugui agafar la mà una persona de la teva família, que t'estima. Llavors això, ostres, a nosaltres la veritat és que ens va aportar moltíssim el poder parlar amb les famílies. Vam plorar molt també, parlant i fent videotrucades, però reconfortava, et donava l'energia que això, i sobretot quan donàvem un alta a planta, això, mare meva, era un xute d'energia per nosaltres i de positivisme. Sí. O sigui, i tant, com de part humana com d'autosuperació, no? Que dius, ostres, coses que mai a la vida et podies plantejar o que dius, ui, de bones a primeres, no sé, et deixin en aquesta situació, saps? En un altre moment haguessis dit, ui, no puc. I veus que te n'has sortit i a sobre que cada dia hi anàvem amb un somriure, saps? Això jo no m'ho esperava. La part humana, doncs això que et deia abans, de que amb els companys, el recolzament, amb tot, i amb els familiars, amb les videotrucades, no sé, tot això ens ha fet créixer molt com a persones. No ho he necessitat. Sí que a l'hospital ens van oferir aquest tipus d'ajuda diverses vegades i encara que en un moment poguessis dir no, jo no la necessito, doncs sempre teníem com una espècie de menjador que d'una hora a una hora sabies que hi havia els psiquiatres i els psicòlegs en allà. Jo, per sort, no l'he necessitat. No sé si en un futur em passarà factura o no ho sé. De moment sé que no, que en trec coses positives, coses negatives i que no vull que es repeteixin també, però la part emocional la veritat és que bastant bé. Sí que, home, et recolzes molt amb la teva família, tot i que no els veiés cada dia que sortia de fer 12 hores doncs trucava a la meva mare, li explicava, amb la meva parella també, que estem els dos estàvem els dos confinats en un pis de 30 metres quadrats, petitoníssim, i clar, o sigui, si no ens recolzem l'un a l'altre, i en aquests moments, doncs malament, però jo crec que és molt important. A mi m'ha servit molt, ja no tant la part de l'hospital que ens han ofert, perquè no l'he utilitzat, sinó la família i els amics, saps? Poder-ne parlar. I amb les companyes de la unitat, per suposat. O sigui, amb elles ens desfogàvem cada dia. Primer que no teníem... O sigui, treballàvem 12 hores a dies alterns, un dia sí, un dia no. I això desgastava moltíssim, perquè sí, el dia que tenies festa descansaves, o sigui, el dia de feina, quan sorties, pensaves, ostres, que bé, demà tinc festa, podré descansar. Et llevaves, per molt que et llevessis, jo ho he provat, a les 8 del matí, perquè no em podia llevar més tard, que ja tenia els meus horaris fets així, em llevava a les 8, però no servia per res aquell matí. O sigui, estava de llit, al sofà, o sigui, fins a les 12 o fins a la 1 no era persona. I a la tarda, quan acabaves de dinar, pensaves, ostres, ja em queda res per anar-me'n a dormir aviat perquè em llevo molt d'hora, perquè he d'estar a les 7:30 allà. Llavors, clar, ostres, això ens desgastava moltíssim. Els horaris aquests eren... I sobretot el fet de només poder sortir una vegada descansant tot el matí, després ja va anar canviant, la cosa. Després, a mesura que anaven arribant més equips de protecció, doncs sí que vam anar fent 2 sortides. Si érem el primer grup de torn de dinar, doncs sorties a la tarda. I si eres el segon torn de dinar, doncs feies un break al matí. I llavors es va anar notant que també la feina anava baixant una mica, començaven a tenir més altes, hi havia menys ingressos, i llavors podies treballar amb més qualitat, no? O sigui, no anaves tan esbojarrada cap amunt i cap avall, que acabaves de fer les tasques d'una hora, perquè els malalts crítics es controlen d'hora en hora, i acabaves de fer les tasques que tenies a les 9 i ja se t'estaven menjant lo de les 10. I a sobre els veies que empitjoraven i que havies de fer tractaments que no ho havies fet en la vida, saps? I situacions crítiques n'hem viscut moltes. Quan no ets tu qui ho gestiones, confies en que la persona que ho estigui fent ho faci amb el millor criteri possible, saps? Jo no poso en dubte la feina que han fet la gent de prevenció de salut laboral dels hospitals. Hem fet el que hem pogut amb els mitjans que teníem. Llavors,
ostres, és una situació no del país, sinó és mundial el que ha passat. I jo crec que és bastant normal que costessin d'arribar als EPIs i que ens necessitéssim moltíssims en situacions que no necessitàvem mai i gestionar tot això de qui li dones els equips de protecció, a qui no, jo crec que és molt difícil de fer, molt difícil. I que fàcilment, en una situació incontrolable, que no has viscut mai, desconeguda completament, doncs els protocols van canviant. Van canviant perquè cada vegada vas investigant i vas sapient coses noves sobre el virus i bueno, s'han d'anar actualitzant. Llavors, sí que, clar, nosaltres anàvem com a boges, perquè un dia ens deien una cosa i l'endemà canviava una altra. I deies, hosti, i què ha canviat d'avui endemà? Que és que avui no, o sigui, que és que ahir no anava protegida? Que és que em podria haver, saps, contagiat o posat malalta? Però bueno, jo crec que aquesta situació nosaltres ja l'havíem valorat i ja ho sabíem des del minut número 1 que vam entrar que podíem contagiar-nos. O sigui, a mi no és el que em feia por realment, agafar coronavirus. A mi em feia por agafar coronavirus i passar-ho als meus familiars. O sigui, és que això no ho saps realment fins que no t'hi trobes en allà. Perquè jo, sincerament, 2 setmanes abans que comencés tot això, estava en endoscòpia digestiva. I sí, pensava que era greu i que, jolín, que les coses anaven molt a pitjor, però no em podia imaginar aquella situació. O sigui, realment no ho saps fins que no ho vius. No saps la situació en la que ens hem trobat fins que no agafen i et deixen en allà. I dius, hòstia, què és això? Saps? Què està passant? No sé, realment és molt, molt, molt greu. I jo crec que la població això no ho veu. No vull dir que la població no s'estigui comportant i estigui utilitzant les mesures que cal d'higiene i que hagin complert amb els confinaments, amb les restriccions horàries i tot això. No dic això, sinó que realment jo crec que si haguessin vist la situació allà, s'ho haguessin pres més en sèrio. Molt més. Perquè de veritat que era catastròfica, O sigui, bastant. A tu quan et donen una xifra, doncs, per un moment pots fer i pots sorprendre, no? Però quan et donen una xifra i dins aquesta xifra hi ha un familiar teu, la reacció no és és ostres, tu, què està passant aquí? Saps? Llavors, jo crec que fins que no t'hi trobes, o sigui, no veus que ets part d'aquestes xifres, deshumanitza completament. Saps? Dir-te tants milions de morts en tot el món, ho deshumanitza molt. Però bueno, és que també, per telenotícies, és que la societat en general s'ha de medir, no? Els estudis, tot s'analitza mitjançant les dades i les xifres. Llavors, clar, d'una manera més freda ho hem de mirar així. Com a anècdota, a nosaltres, a part de les videotrucades, el que ens agradava moltíssim rebre era cartes anònimes. O sigui, vull dir que no és que fossin anònimes, venien firmades, però eren de gent que realment no coneixien aquell malalt, saps? I en teníem a cada... Bueno, nosaltres perquè estàvem intubats, però que el pacient estava millor i el podies extubar i podia començar a menjar, amb les dietes, sempre venia una carta. I era una carta de recolzament, de positivisme, era molt maco. Moltes eren dibuixos de nens, o inclús nosaltres si teníem algun pacient... quan teníem pacients intubats, que la gran majoria eren intubats, no sé, estan sedats, però no saps fins a quin punt et poden sentir, no? Llavors una carícia, una paraula amable, ja que no tenen els seus familiars al costat agafant-li la mà, doncs trobo que jolín, això era una part molt maca, que potser s'ha vist més el de les tablets, no? Que hem fet videotrucades, està molt bé, però el fet de rebre cartes anònimes de gent que no coneix aquest malalt, saps? I li dona ànims. I cada dia en teníem dibuixos de nens petits i els hi penjaven pel box. La veritat és que això és molt maco.